De fet, aquest equipament és un equipament que l'actual equip de govern ja ens vam trobar i el que nosaltres hem fet des del primer moment ha estat entomar-ho i redefinir-lo. I redefinir, amb un resum molt sintètic, seria que això no serà un museu, sinó serà un centre dedicat precisament a posar en valor el patrimoni cultural i natural del nostre territori. I quan dic el nostre territori, estic parlant tant de la vall com de la comarca natural. A partir d'aquí, Can Trona, per què Can Trona? Aquí jo vull fer esment que no ha pogut venir, vam demanar-li en Lluc Reixac que ens fes una imatge, i Can Trona, hem canviat el nom i hem posat aquest nom primer com un petit homenatge a la masia que dona lloc a aquest espai i dona lloc a aquest barri, a aquest veïnat. Can Trona, que és la masia que tenim aquí al costat, que és el que als anys 70 havia de ser el Museu del Pagès. I ens semblava que calia fer un homenatge a l'inici d'això. I Can Trona hem jugat, fixeu-vos, amb aquesta O, no és ben bé una O, és un cercle, perquè el cercle serà la marca de Can Trona, veureu a molts llocs el símbol del cercle, cercle, semicercle, perquè ens semblava aquesta proposta molt interessant pel fet que el cercle realment és, quasi diríem, no? la traça geomètrica més perfecta, si no hi ha arestes, i tot és equidistant, no hi ha ningú que sobresurt sobre l'altre, i el cercle té molta simbologia en el sentit de que, en fi, tots som necessaris, una taula rodona, i també aquest cercle ens recorda, ens vol recordar la roda d'un tractor, la roda del que és una gota d'aigua, el que són les bales de palla tan característiques de la vall, fins i tot el que és el cercle d'un volcà, és a dir, aquest símbol d'aquí, aquest anagrama, està pensat sobre aquestes característiques. Traslladarem l'oficina de turisme aquí. L'oficina de turisme estarà a l'espai central i traslladarem l'oficina de turisme aquí bé, perquè és un espai molt més cèntric, perquè volem aportar també el turisme, des del primer moment ho hem volgut fer, el vessant cultural i natural, turístic també, perquè som una de les portes d'entrada de la comarca. Avui dia, gairebé per on ve la majoria de gent que ens visita com a comarca, nosaltres tenim vocació comarcal, sempre l'hem tinguda, aquest centre està al nostre municipi, volem parlar del nostre municipi, però volem parlar de la comarca, pensem que podem aportar molt en aquest sentit, i de fet, com ja va dir, ara no fa gaire, es va venir a visitar l'auditor Paulo Castro de la Carta Europea de Turisme Sostenible, va visitar Can Trona i va dir, home, realment està molt bé que us poseu al servei de la comarca, perquè no tindria cap sentit no aprofitar aquest espai d'entrada perquè el visitant pugui conèixer tant la vostra població, però sobretot també la comarca. També avanço, en aquest mateix sentit, que aprofitant aquest espai que obrim aquí al mig, també el parc natural hi serà present. O sigui, el parc natural hi serà present aportant informació per esdevenir útil al visitant, i més endavant ja concretarem noves funcions que pot fer el parc natural en aquest espai. L'equipament l'endemà de la inauguració obrirà de dimarts a diumenge, de 10 a 2 del matí, i tindrà per visitar l'Ecomuseu, el centre d'interpretació, un preu de 3 euros. La resta dels espais, que ara definirem quins són, és entrada gratuïta i lliure. L'endemà de la inauguració, què és el que trobarem a nivell de contingut? 3 exposicions temporals, una exposició que parlarà sobre els productes de la Vall d'en Bas, que l'hem titulada Made in la Vall d'en Bas, i que no és res més que una manifestació en forma de producte del que és el paisatge cultural del nostre municipi i que treballa en relació amb les persones, les empreses i l'entorn natural del nostre territori i li dona una dimensió històrica. És una exposició molt interessant perquè s'hi ha vinculat pràcticament tothom a l'espera que un parell de persones s'acabin de vincular, però tenim quasi tots,
i li donem una dimensió històrica. Creiem que és el format i el discurs de l'exposició és força trencador i a la vegada és molt fàcil d'entendre. Però hem intentat sortir una mica del discurs museològic de les exposicions temporals que s'estan fent avui en dia i li hem donat una altra dimensió, que creiem que és força entenedora i molt sintètica del que és la Vall d'en Bas, amb aquests tres, amb aquest triangle del paisatge cultural, el producte i les persones. Tindrem una segona i una tercera exposicions temporals que ens han cedit els museus d'Olot. Són unes exposicions que narren una sobre les plantes medicinals i l'altra sobre la vida que genera al voltant d'un tronc mort, i una exposició permanent que és un centre d'interpretació de la Vall d'en Bas amb pinzellades de la comarca de la Garrotxa i tot, sobretot el tema remensa i el tema natural del volcanisme també el tractem. És una radiografia molt profunda del que és l'entorn natural i l'entorn cultural del nostre municipi, de la nostra comarca, que el que fa és treballar de forma sintètica els ambients naturals, el clima, volcanisme, geografia, els estrats naturals, l'ambient entorn al riu Fluvià i la història natural, la història del nostre municipi, des dels primers pobladors fins a l'actualitat. També genera una reflexió del que doncs, totes aquestes dinàmiques que s'han anat generant entorn del nostre municipi i fins a l'actualitat d'avui en dia amb aquests canvis de les noves dinàmiques que tenim. Aquest estiu seguirà obert de dimarts a diumenge. Què passarà després de l'estiu? En principi obrirem els caps de setmana amb aquesta oficina de turisme que es trasllada en aquest equipament, que actua com a espai de recollida de visitants. Com ha dit l'alcalde, el 85% de visitants i turistes que entren a la Garrotxa ho fan per al túnel de Bracons, per tant serà un bon lloc per rebre tots aquests visitants i a més és part d'un espai de recepció, un espai de dispersió de visitants, és a dir, orientar el turista i el visitant en quins són els llocs més interessants o adequats per anar a visitar. Per tant, recepció i dispersió amb informació doncs, del territori i de totes aquelles persones que vulguin formar part d'aquest projecte. Després el que farem és obrir caps de setmana i entre setmana obrirem a demanda i treballarem ja molt intensament doncs, de cara a aquest, el següent any doncs, amb el projecte i amb totes aquestes coses que ara anem treballant a poc, que creiem que són molt interessants, però que de moment s'han de mantenir a l'espera d'anar concretant diversos aspectes. Per tant, ara és un espai de difusió de patrimoni natural i cultural i més endavant doncs, anirem evolucionant cap a projectes més grans, tot i que de moment ja ho és molt. Un altre espai que tindrà carril propi és l'auditori, aquest auditori que estem aquí d'unes 130 places, més la zona presidencial i espai de traducció simultània, que agafarà un carril propi per diferents actes i esdeveniments, congressos, teatre de petit format i actuacions de caire acústic i de petit format també musicals.